Ai, ai, ai. Vinga, mossegada. Ah, ah. Hòstia. Què? No tinc idea. Això és una torrada amb mantega, potser? Molt bé, carquinyolis, anem a la segona. Anem a les... Saps què és això, Núria? Ah, i tant. Sí? Sí? Vinga. A veure. Medina, mossega. Sí. Ah. Tots són productes típics de la terra, eh? Això és un embotit. Sí, sí. Això és llom embutxat? No, no, no. Llom embutxat... El que se li marca el Hosmar quan va de cuiro. Aigua teniu, perdona, una sí, mica. Sí, sí, sí. Gràcies. Què seria això? Llom embutxat, no? No, bull blanc. Anem a... Hòstia, tinc el regust ara, clar. Anem al tercer. Has de veure una copeta de vi entre tast i tast, Medina. Espera, que ha de passar una mica, un moment. Medina, més ràdio, que no podem estar aquí perdent el temps. Sí, aigua, perdona. M'ho poses a la boca? Ja m'ho menjo jo, senyor. Ja està, l'altre, tu. Què? Molt bon. Encara no ha agafat el sabor. Això ha de ser... Ah, sí, llom embutxat pot ser, no? És que està com molt dur, no? Home, llom embutxat, sí, senyor! No has estat tan malament, el tio, eh? Una de tres, eh? Un moment, que ja em passava aigua, Iberi, què, per això el llom? De qualitat. Sí, Núria, embutxat. Ja estaríem allà mateix, eh? Anem al següent, Ivan. A veure... Tu passes bé o no? Home, sí. Passa que és el primer que menjo durant tot el dia. Doncs espera't, nen. El Medina és al·lèrgic al marisc i estava cagat, abans de fer la secció, perquè... Això? Això és embotit? Això és... Calla, ho tinc. Sí, sí, digue-ho. Un calçó. Això és llonganissa. Un calçó. Llonganissa! Molt bé! Molt bé! Dos de quatre. Vinga, un altre. Un moment. Fica-li. Va, Medina, home, hòstia, tu. Com es nota l'estel la mili, nen? Hòstia! No, espera, no. Això? Ivan, està... Xoriço pot ser, xoriço? Ens estàs prenent el pèl perquè això està clar que és xoriço, no? No! Iberi! 3 de 5. No, és que... Va, un moment. No, sí, perquè tenia el regust de tot, ara. Ai, què fas? Què és això? Mossega, cony! Com mossega? No, perquè és el pal del cartell. Espera, un moment. Anem... Cabron. Anem a l'últim, nen. Això és... Això és paper! No, espera, home! M'he fotut un tros de paper a la boca. Torna, home, hòstia! No us aprofiteu del nano, hòstia. Home, va, que no se'n pot passar sol. Va, Medina, obre la boca. Ai, que... A dintre! Espera! Què? Això està calent! Però què és això? Oh, sí. No, això... Té greix, això. Això és... És fricandó, o així, no? Va. Medina, va. Hòstia, no fotem. No, espera. Concentra't, no precipitis. Què? No m'agrada gens. Perdona, és boníssim. Medina, perdona, està molt bo, però... És un producte autòcton de la terra, eh? Ho puc treure, per això? No, això no passa, home. Ja m'ho menjo jo, si no. Què és això? Això... A veure, Medina, què és això? Això està molt bo. Però què és això que està tan bo? Va, rei, va, que tu pots. Això és... Sí, ho tinc. Vinga, què? Això ho faig jo a les barbacoes, em sembla. Sí, què és? Va, digue-ho ja, Medina. No ho sé. Espera un moment, que ho provi una mica més, perquè... No. Ho diu ràpid o l'has de menjar? Perquè no ho ha acabat de deixar del tot, eh? Dóna-li amb els dits, va, dóna-li amb els dits. No, que m'embruto. Espera't. Que s'ho agafi ell, que s'ho agafi ell. Això té molt greix, tu. No, home, no, t'agafo un trosset petit sense greix, eh? Va, obre. Ara. Va, Medina, home. És el xou de la ràdio. Va, què és això? És carn. Quina carn? No, espera, els amics o què? Collons. Quina carn? Això és un entrecot? No, home, no. Què és això? Va, per favor. No ho sé. Va, Medina, que estàs posant més calca que sorra. Vedella. No. Bé. Xai, xa... Sí, això és xai, és veritat. Xai! Molt bé, Medina! Molt bé, nano! Quin paladar, eh? Quin paladar, sí senyor. Mira, farem una pausa, però ara us hem de dir... Perdona, puc treure ja això? Sí. Menja-t'ho tot, Medina. No, tinc les ulleres. Mira la Núria com li fot. Està molt bo. Estàs molt malalta, Núria. Que abans que es refredi, home, mengem-ho. Bé, ara mateix podeu guanyar una masterclass d'esquí alpí a la Vall de Núria per 15 persones gràcies als amics del Pirineu Actiu. D'entre tots els que esteu a l'auditori, ho arreglarem durant la publicitat, però ja ens avancem.